Bé, molt bon dia, gràcies d'haver vingut. A veure, aquest espectacle, el Sondheim per Sondheim, és l'espectacle que, de fet, tancarà el festival i, en canvi, de rodes de premsa em penso que queden 3 o 4 en casa. Gràcies d'haver vingut. L'origen d'això és que un dia, parlant amb Mario Gas, va sortir, per què no fem una cosa sobre Sondheim, que va morir, recordem que va morir, penso que ara deu fer un any, no? Més o menys, aproximadament. Penso que era el novembre de l'any passat. En record d'ell, i vam dir, ho podríem fer. Primer teníem una idea, després una altra, i al final vam dir, farem amb el que puguem, que és una gala com il faut, va dir en Mario. Jo, m'acosta enganyar, jo no sóc un gran seguidor de musicals, les coses com siguin. En canvi, els de Sondheim per mi són una altra cosa. I per què? Perquè Sondheim era un home que era un extraordinari músic, evidentment, però els seus musicals, a més, tenen unes històries que són diferents, són plantejats d'una altra manera, diguem-ne que són musicals, però que toquen més el que jo en diria el teatre, el que en diem el teatre no musical. I aleshores, aquí a Catalunya, si vols fer un musical, què passa? Que penses de seguida en Mario Gas, però si vols fer un Sondheim, penses només pot ser en Mario Gas i la seva companyia habitual. La seva companyia habitual, en el cas dels musicals, són 10.000 persones, quasi bé, perquè entre tots els que ha fet són un exèrcit, perquè el Sweeney, que em penso que és el primer que va fer de Sondheim, el Little després, el Feliç, el Golfus, etc. Dius, va, és ell. I llavors, en Gas té una altra particularitat, que quan vols fer una cosa has de dir fem això i fes el que vulguis. I amb les condicions, òbviament, que tenim. Això no s'hagués pogut fer sense la seva col·laboració en aquest cas extraordinàriament generosa, les coses com siguin, i el que serà ho explicarà ell, no ho explico jo, però el que sí que volem és acabar el festival amb un record a Sondheim, però amb un espectacle o amb un muntatge alegre i que es digui, senyors, el món va molt malament, però el teatre no tot va tan malament. Per tant, a mi m'agradaria que en Mario i després la Vicky i en Jordi Buixaderes ens expliquin una mica què serà el Sondheim per Sondheim que passin els pallassos. Bé, bon dia. Bon dia, gràcies, Salvador. El que ha dit el Sunyer és molt cert i pràcticament ha tocat totes les tecles, però és veritat, vull dir, el Sondheim, que és genuïnament i purament musical, el que fa, és veritat que trenca absolutament els marges del musical per convertir-lo en una altra cosa. Tot partint del que és l'essència estructural del musical, ell, a partir d'una música meravellosa, ens explica unes històries que toquen profundament, ja sigui mitjançant qualsevol gènere teatral, des de la sàtira al drama fins al realisme urbà, coses que ens toquen al ser humà com a individu i com a integrant d'una societat. Vam parlar amb el Sunyer i finalment això és una cosa de bojos que no es pot entendre si no és un acte d'amor. Clar, nosaltres des del 93, que vam començar amb el Golfus a Mèrida fins al 2012 a Madrid amb l'Espanyol i a Peralada al final amb Feliç, passant per totes les reposicions i estrenes del Sweeney Todd i després també de la Little Night Music, és veritat, hem creat un exèrcit de gent apassionada pel Sondheim i a més, una cosa que és no difícil, però no sempre passa, una gran relació personal entre tota la gent que hem fet aquests musicals i que encara som aquí. Hi ha uns quants que, malauradament, són amb nosaltres, amb el nostre cor, però ja han partit vers allà, on no se sap a on. I és veritat que són com una mena de tribu d'amics, de companyia, i quan jo els hi vaig plantejar, mira, això és una cosa que per fer-la d'aquesta manera no hi ha pressupost perquè són molts. I tothom va respondre amb una generositat fantàstica. Ahir que estàvem fent un assaig d'orquestra i d'actors, jo ho vaig comentar, dic, estic emocionat realment per la vostra participació, l'alegria, les ganes, l'ímpetu, la professionalitat i la forma artística que tenen tots de fer aquest Sondheim per Sondheim, que és molt senzill. Sondheim per Sondheim és un recital i un concert. Hi haurà una petita anècdota escènica, però és fonamentalment
un concert on hi ha 21 cantants, actrius, actors, i on hi ha 11 músics i un director, i on hi ha tot un equip de producció, de direcció, d'il·luminació, d'equip de so, de persones, tot el personal que faci falta per fer aquesta mena de concert, que estarà tot en viu i en directe, i també hi haurà uns vídeos recordatoris dels 4 muntatges i d'algunes persones significatives. Tothom que ha sortit en aquests muntatges són significatius i sortiran amb aquests trossos de vídeos. I res més, una comunicació molt directa a partir de ser un acte d'amor al Sondheim, senzill però no esquemàtic, amb gent boníssima, tant individual com col·lectivament, i també, per què no dir-ho, un acte d'amor també envers aquesta gent que gairebé durant 30 anys estem connectats i encara tenim ganes de fer més coses del Sondheim, de treballar plegats, i que estem molt contents que a temporada alta, sens dubte, un gran festival de teatre ens aculli també més per tancar aquesta edició. O sigui que gràcies, Sunyer, i esperem que tots podem fruir una mica del que ha significat el Sondheim. I vull dir també que, a més, tota la gent que col·labora, no hi ha només cantant i actuant, sinó amb la producció, el Teatre La Gleva, l'Albert de la Torre, el Rafael Moll, la Montse Tixer, l'Aixa Guerra, el Quico Gutiérrez, tota la gent, a part dels intèrprets i dels professors, estem tots, vull dir, encantats, contents i amb moltes ganes de que arribi el divendres i el dissabte i aquestes músiques que hem escollit, com totes molt emblemàtiques, tant d'arietes, com duos, com tercets, com quartets, com col·lectives, arribin directament al públic perquè floreixin d'aquest art de l'estimadíssim i gran Stephen Sondheim. He dit. Ara, Vicky, digues, Vicky, ens dius una mica, tu que has viscut aquests Sondheims, com en Sondheim quasi bé, però no molt més de fet que ell. Però primer, què és això? Fer això, què és? Això, bé, poca cosa hi ha que afegir el que ha dit el Mario. Com a intèrpret és un goig, un gust de tenir ocasió de retre homenatge a aquest mestre meravellós musical, però també home de teatre que proposa aquestes aventures teatrals tan humanistes i tan properes i tan teatrals, realment, fent experiments, a més, d'una manera extraordinària amb el que és la dramatúrgia i proposant una música inoblidable. Jo he estat en els 4 muntatges que ha fet el Mario aquí, el Golfus, el Sweeney, el Little Night Music i el Folies, i les 4 vegades he disfrutat moltíssim fent coses molt diferents i molt riques i molt complicades i molt divertides i molt difícils. I l'ocasió de poder interpretar de nou Sondheim i de poder estar en contacte una altra vegada amb la gent amb qui hem passat tantes hores delicioses i de feina intensa, doncs és una ocasió molt agradable i treballar al Teatre de Girona sempre és un luxe, de manera que molt contenta. I tu, Jordi, tens ganes de tornar a cantar allà a sobre? Sí, perquè per això que dèieu, treballant amb el Mario es té molt sensació de companyia, és una de les coses que jo valoro realment. La sensació de companyia s'ha anat perdent. Ara compten més les individualitats, no? I aquí no, aquí encara es té i ens hem retrobat amb músics que pràcticament ja no ens coneixíem per l'aspecte. Ens hem hagut de dir, escolta, tu eres aquell? Sí, era aquell. Perquè feia, doncs bé, jo vaig fer el Golfus del 93 i el Little que devia ser el 98, suposo. El 2000. El 2000. Ja fa una pila d'anys, no? I encara continuem aquí alguns quants al Cadalota. Jo faré 2 números cada dia que feia i em deixem fer cors i em deixem cantar amb els cantants de debò i... Perdona una cosa, perdona, Salvador, Jordi, acosta't una mica més, que no se't sent prou bé. Heu deduït més o menys el que deia? Sí, s'ha entès. I jo sí. A veure, això és, així com amb els contractes laborals i els fixes discontinus, això deu ser una companyia estable discontínua, pràcticament, perquè és veritat que són gent que s'han anat trobant fent els musicals i fent moltes altres coses. En tot cas, una cosa només, abans de donar veu al periodista, qui hi haurà a l'escenari? Qui hi haurà, vull dir,
ja has dit que hi haurà una vintena d'actrius, actors, cantants. Bé, doncs sí, mira, a l'escenari, Què més? ara el Buixaderes parlava dels cantants de debò. Ell també és un cantant de debò, i la Vicky són cantants de debò i molt bons actors. Mira, a l'escenari hi haurà, per exemple, no em voldria deixar a ningú, però dispenseu, però estaran, per exemple, la Vicky i el Jordi, que estan aquí, estarà també el Pedro Pomares, el Xavi Rivera Vall, la Montse Rius, el Pep Molina, la Teresa Vallicrosa, la Meritxell Coma, la Mar... És que soc una mica gran i em deixo noms. He dit més. La Teresa de la Torre, la María José Peris, la Mar Maestu, la Quirmi Navarro, la Marta Fiol, la Ingrid Morral, la Dagmar Luderit, l'Anna Feu, l'Enric Arquimbau, la Bel García i el Josep Ruiz, directament, que ve de l'òpera, però va fer un personatge fantàstic a Folís, el Xavi Fernández, i això són la gent que estarà cantant, i un servidor de vostès. I després tenim uns professors de música dirigits per en Pep de Llorenç, que va ser col·laborador de Manuel Gas, del meu germà, als primers temps, i que després, quan el meu germà va volar pels aires, on encara està volant per allà per sempre, ell ja ha assumit la direcció dels musicals que hem fet darrerament. I és una formació també que molts, com deia el Jordi, ja ens acompanyen des del Golfus de Roma i del Sweeney moltíssims. Són les germanes Vila, Esther Vila i Edurne Vila, contrabaix i viola, cello i violí i viola, el Jesús Martínez trompa, el Ferran Oltra clarinet, el Josep Gomariz trompeta, el Guillem Prats contrabaix, el Marc Clos percussió, la Clara de Girona fagot, el Jaume Cortadelles a la flauta, l'Ernest Manchón als teclats i al piano i dirigint el Pep de Llorenç. L'enginyer de so serà Roc Mateu, que ha fet gairebé tots els musicals amb nosaltres, pràcticament tots, excepte el primer, que ho va fer Mirant Acústica, i les llums seran també del Quico Gutiérrez. La Montse Tixer està com a ajudant de direcció i gran directora de l'escenari, producció d'en Rafael Moll i d'Albert de la Torre, producció del festival de temporada alta, i em deixo alguna gent. Aixa Guerra, encara que és un recital, per alguns passets que farà la companyia, és la coreògrafa que va coreografiar Folís. Bé, són una cinquantena de persones. I a l'escenari, tota aquesta gent, una pantalla i poca cosa més, comunicació directa amb el públic i les paraules i la música d'en Sondheim. No s'ha d'oblidar que, a més, el Sondheim, de ser un extraordinari i genial compositor, és també un extraordinari autor de lletres, dels lírics, també. Són lletres que sempre ens diuen alguna cosa, no? Ell creu en la contradicció del ser humà. No sé, per exemple, la primera col·laboració que va tenir va ser amb el mestre autor de Leonard Bernstein, autor de West Side Story, els lírics són del Sondheim. Hi ha una cançó, Somewhere, on diu explícitament: algun dia hi haurà un lloc per nosaltres dos, un lloc on es podrà viure feliç, un lloc on no hi haurà discriminació, la gent s'entendrà i no hi haurà conflictes. Aquesta línia humanista, ja sigui traslladada a èpoques actuals, a revisions romàntiques, satíriques, de Gran Guinyol, sempre ha estat present amb el Sondheim. Bé, esperem i desitgem que tot això estigui... M'he deixat també la Joana Estabanell, per exemple, m'he deixat algun nom, m'he deixat. No sé si he parlat també de Meritxell Coma. En fi, tota aquesta gent posarà el bo i millor que tenen. I jo haig de dir que dues coses. Ahir, per exemple, estava cantant el Pomares un tros del Sonitot i de sobte el mestre es va aturar i va dir: perdona, és que m'ha vingut un flaix, és com si estigués al Poliorama fa 25 anys. Diu, cony, que bé estàs de veu. Tota la gent, han passat 27 anys, la gent està meravellosament bé de veu. Fantàstic. O sigui que per mi és una emoció aquesta mena de trobada humana i espero que dintre de l'escenari serem tots aquesta gent que he dit i que el públic s'ho podrà fruir. Tenim una pregunta de la Marta Cervera, del periòdico, que em diu si podeu explicar alguna cosa del repertori per un cantó, i després em diu també si voldria saber si hi ha la possibilitat de fer això més elaborat al futur, al TNC, per exemple, o al Festival Grec.
Hola, Marta, bon dia. Mira, la possibilitat de fer-ho on sigui, per nosaltres és fantàstica, estem disposats. Ja s'ha demostrat que en unes situacions difícils i gràcies a la invitació del Sunyer hem posat en marxa això que està totalment elaborat. No vull dir que aquí a temporada alta anem a improvisar, hem assajat molt i estem assajant. I això es podria repetir sempre i quan algú ho vulgui comprar, ho vulgui pagar, ja sigui un teatre privat amb possibilitat, ja sigui una red de teatres públics, ja sigui un teatre nacional d'aquí o d'allà o d'on sigui, ja sigui un festival d'estiu. Nosaltres estem oberts a fer variacions sobre aquest tema. També tota la gent que intervenim aquí, sempre que ens veiem, parlem de 2 o 3 Sondheims que ens queden per muntar, que són fantàstics. O sigui que, aviso a los navegantes, aquí estem. En quant al repertori, sí. Jo ja vaig dir des del començament que aquest homenatge seria una mica a partir dels 4 muntatges que hem fet la gent que sortirem i que sortirem aquí. Per tant, hi ha en vídeo 2 o 3 cançons del Golfos de Roma i un potpurri, cosa que es repeteix una mica amb el swing i el folies i el Little Night Music, tot accentuant les aparicions de gent que ja no estan amb nosaltres, i després, dintre del viu i en directe, estan els highlights, per exemple, Sending the Clowns, el Beautiful Girls, el Losing My Mind, el Body Blues, els valsos del Little, el pròleg i l'epíleg del Sweeney, In Praise of Woman, del Little. Sí, hi ha un recull important d'aquests 3 musicals, sobretot, amb unes 6 cançons, 5 temes, del Joanna, del Jutge, del Ben Molina, el Mirror Mirror, en fi, està molt equilibrat. I fins i tot hi ha alguna o una cançó que no pertany a aquests 3 musicals. O sigui que tot està basat en això i són, jo diguem-ne, highlights, moments que hem pensat que eren alts i que permetien el lluïment dels intèrprets, tant individual com col·lectivament, i també que el públic els reconegués. Una altra pregunta de la Montse Soto, de Ràdio 4, la Ràdio Nacional d'Espanya, que ens pregunta: on resideix la grandesa de Sondheim? En les músiques, en les històries que planteja o en ambdues coses? I diu, important, si podeu fer la resposta en castellà, que ha de fer una peça per Madrid. Qui la vol contestar, això? En castellano. En castellano. Bueno, decían que en el homenaje que le hicieron en el Madison Square Garden cuando cumplió 80 años, está en YouTube. Jordi, perdona, t'has d'acostar una mica més. En aquest? En qual dels dos? A tu, Màrius, et sent molt bé, el Jordi no massa. Vale. Conta aquí, es reparem. Sí. Ja ho girarem després. Sí, ara estàs. Decía que en el homenaje que hicieron a Sondheim en el Madison Square Garden cuando cumplió 80 años, que está en YouTube, se puede ver, llegado un momento, pues decían, ahora saldrán, dice, tenemos que agradecer mucho a Stephen la música que ha dejado al mundo, pero hay un colectivo especialmente que tiene que agradecerle el haber hecho estos papeles, estos diálogos que son realmente... dice concretamente, llenos de sofisticación, llenos de ingenio y llenos de complejidad, ¿no? Entonces, tampoco abundan los grandes autores de teatro en este último siglo. Yo pienso que Sondheim va a ser considerado, aparte de un gran autor de musical, un grandísimo autor de teatro tout court, ¿no? Entonces, ahí es donde entramos los actores. Dice, este colectivo que va a entrar ahora, entran un montón de actores de Broadway a cantarle una canción, son los actores que tienen que agradecerle este legado, ¿no? Realmente es por eso, ¿no? Son textos en sí mismos que tienen complejidad, que hablan de personajes verosímiles, pero con muchas caras, sofisticados, no es obvio, de la misma forma que la música tampoco es nada obvia, ¿no? No hay nada que suene fácil, suena hermoso pero no fácil, pues los textos también. Los textos son textos que vale la pena estudiarlos, interpretarlos y trabajarlos. Está muy bien explicado. Está muy bien explicado está esto. Vale. Otra pregunta de Jordi... Perdó. ¿Sí?
Mira, otra pregunta de Jordi Bordas, del Punt Avui, que son varias preguntas. Dice, segur que és un homenatge irrepetible. Van pensar l'opció de recuperar el Golfos de Roma d'alguna manera, que ara mateix està al Condal? El Grec també va fer un homenatge a Sondheim. Sovint hi han col·laborat compartint espectacles grec i temporada alta. Es va provar d'anar junts? Potser es podria veure el Grec del 2023? Sunyer, contestes tu? A veure, no ho van provar. Això va sortir parlant amb Mario Gas, van dir tirem endavant, tirem endavant. Es pot fer el 2023, si el Grec vol, segur que ha cantat de la vida. Els cantants, els actors, els músics, segur que encantats de la vida. Nosaltres, evidentment, també encantats de la vida. No ho vam provar en origen perquè no va sortir aquesta idea així, però nosaltres, cap problema, només faltaria. Amb la pregunta, a part d'aquests 4 espectacles, s'han fet altres espectacles de Sondheim, vull dir, Into the Woods, s'ha fet el Company, ara s'està fent el Golfos al Condal. Vull dir, hi ha gent fantàstica i ens agrada molt. Vull dir, això no és una exclusiva, però sí que aquest homenatge en particular és també una ofrena que la gent que ha participat en aquests 4 espectacles li fa a l'Stephen Sondheim mitjançant el Festival de Temporada Alta, sense que això vulgui dir excloure res, de res. Només que la gent que ha participat en aquesta unitat, més o menys, de 4 espectacles, amb un equip que han entrat i sortit gent diversa, però que té un cos fonamental que ha continuat a partir de 27 anys, fem aquesta ofrena. Per suposat que tots estem encantats en que això ho volgués el Grec, un teatre privat, el Nacional i fins i tot el Nacional dels teatres públics de la resta de l'estat espanyol, i si això pot sortir, doncs per què no anar a Londres, a Broadway, a Washington, a Buenos Aires, a Manxúria, és a dir, on sí. A Manxúria, sobretot. Ens ha fet molta il·lusió, no ho sabíem, aquesta possibilitat. El Magí Camps, de La Vanguardia, pregunta si es fa en castellà i català. Es fa en castellà i en català. És a dir, es fa fonamentalment amb la llengua que es van fer els 4 espectacles. El Golfos de Roma va ser una producció per Mèrida, Àngel Domínguez i la gent que portava a Mèrida aquella època, el meu amic Paco Suárez i tota la gent d'allà, i fem les cançons que surten al vídeo són en castellà. El Sweeney Todd, originalment, encara que després es va fer en castellà, el van fer en català i es canta en viu en directe en català i a les imatges surten fragments en 2 idiomes. El Little Light Music també és en català i el Folies només es va fer en castellà a Madrid i a Peralada i ho fem en castellà. I hi ha una cançó que la fem en anglès. Mira, mira tu per veure. Bueno, i aquí no hi ha més preguntes de moment. Molt bé. Salvador, si vols dir alguna cosa... Vicky, no tens res més a dir? Vicky, no tens? No, la veritat és que estic una mica així zombada. És que he arribat de Buenos Aires fa unes hores i estic zombada. I em va molt bé que em preguntin per contestar, però així que volia afegir és que no, em sembla que ja ho he dit tot. Segur que després penso que m'he deixat alguna cosa, però no, que dona molta satisfacció i que quan estàs treballant Sondheim, no sé si al Jordi li passa el mateix, al Màrio segur, tens ganes de fer-ho molt bé, no? Perquè és tan bo, és tan bonic, que tens ganes, dintre de les teves possibilitats, diguéssim, no? De posar-hi tot, de posar-ho tot, de servir adequadament aquelles coses que proposen Sondheim en els seus personatges, que són, com deia el Jordi, tan rics i tan complexes, i d'interpretar bé aquella música, que tan bé acompanya la lletra, perquè ell s'ho fa venir bé tot, ho treballa tot junt, i de deixar-se anar per allà és molt ric, molt ric. Sí, jo volia afegir amb això que ell té una gran tradició, perquè el seu gran afavoridor, padrí, pare, pràcticament, va ser l'Oscar Hammerstein II, que era un gran lletrista i que ell va mamar les lletres d'aquest home i sempre ha estat molt inspirat en un altre enorme lletrista que va ser el Cole Porter. Clar, els lírics del Sondheim són impressionants. I
el rètol d'aquest concert es diu Que passin els pallassos per doble motiu. Primer, perquè hi ha una cançó fantàstica, que és el Sending the Clowns, que diu això, que entrin els pallassos, quan tot està trencat, quan ja no va bé, que entrin els pallassos, que pugi el taló, que baixi el taló, anem a una altra cosa. I també perquè en aquest món, que ell també era molt sensible amb això, recordo quan li vam enviar en plena pandèmia la gravació del pròleg del Sondheim fet des de casa, del Sweeney, perdó, des de cada casa de cadascú, i li vam enviar gravat i tal, i ell va dir, felicitats, gràcies per aquest regal, és fantàstic com en aquests temps tan dificultosos a tots els nivells hi ha gent encara amb aquesta empenta que té ganes de cantar des de casa i aquestes coses. Però que passin els pallassos, també en aquests temps del poder, dels poders diversos, la gent del teatre, la gent amb talent, la gent que dia a dia va fent la seva tasca independentment de com bufin els vents de la política i dels clans i de les coses, són una mica els pallassos, que tenen que entrar sempre per alegrar i per mostrar les seves virtuts sense demanar res més que la gent flueixi amb això i que tots plegats es creïn entre tots una comunió que ens faci una mica més feliços i una mica més bons. Jo, aquesta quarantena, cinquantena, 35ena de gent que entra són els pallassos en el millor sentit de la paraula, amb tot l'orgull, tot l'amor i tot el respecte per als pallassos. Res més, només dir-vos que això és una bogeria, perquè 50 persones ja em direu, per fer el teatre municipal durant 2 dies, i que aquesta bogeria és possible sobretot i bàsicament per la generositat dels pallassos que té ell. És a dir, en Mario, que és el director, de les actrius, dels actors, dels cantants, dels músics, però també dels tècnics, de tots plegats. Per tant, en moments que semblen tan difícils, coses així es foten il·lusió i et fan pensar que potser no tot està perdut. No ho sé. Espero que sí, però potser no. I també gràcies a pallassos com tu, que dius que endavant també. El blanc. Perdona, moltes gràcies. Perdona, hi ha una última pregunta de la Marta Cervera. Em diu, influeix l'idioma a l'hora de que funcioni un musical? Vosaltres teniu molta experiència, ara i fa 20 anys. Què ha canviat? Ha canviat que la gent està cada vegada més preparada. Ha canviat que com al teatre i com a la vida, sota el paraigües de musical, no tot és igual. Hi ha musicals d'evasió, hi ha musicals bons, hi ha musicals compromesos, hi ha musicals d'un alt nivell musical, etc. Jo penso que tant el castellà com el català, i potser més el català per les seves terminacions agudes, van molt bé per la música i el que s'ha de tenir són uns bons traductors tant en castellà com en català. Amb la nostra travessia hem tingut una parella eminent, que són la Roser Batalla i el Roger Penya, amb traduccions esplendoroses. I jo penso que funcionen igual en castellà com en català. És la meva opinió personal. Sí, jo també penso que el que compta és tenir una bona lletra. Evidentment, l'anglès és fantàstic perquè amb les tantes paraules monosíl·labes com té, pot explicar moltes coses i traduir-ho i passar-ho a català i a castellà és molt difícil i efectivament els traductors tenen molta feina perquè les lletres són molt fines en si mateixes i porten molts conceptes complexes a dins i passar-los a una altra llengua sempre és difícil, però en fi, no, penso que el que compta és el que expliquen les cançons, això és el que influeix en la qualitat d'un espectacle. Després ja que agradi o tingui èxit o no és una altra cosa, però la dificultat de cantar també té la seva tela en castellà. Passar d'una llengua a l'altra, això sí que és pelut, perquè tens les síl·labes, les lletres molt ficades d'una manera i passar-les a una altra és un lío, però en fi. Perfecte, doncs res més. Doncs bé, si no hi ha res més, moltes gràcies i ens veurem al Teatre de Girona. Ok. Merci, adéu. See you later. Adéu. Adéu.